Aquest és el comitè nacional que dona el tret de sortida a la convocatòria del Congrés Ordinari que celebrarem els primers dies del mes d'abril. És un congrés ordinari extraordinàriament important per a la nostra organització. Jo crec que anem a un procés de canvi per el que fa referència a les estructures del sindicat molt fort. Hem de treure burocràcia i ampliar la nostra base en relació als serveis que necessiten més els treballadors i les treballadores. Per això reduïm les organitzacions sectorials de 6 a 3 i alhora doncs, anem a un procés de sectorialització del sindicat que ens ha d'apropar molt més als centres de treball, molt més a les empreses. No em tornaré a presentar per encapçalar a la Secretaria General de la UGT de Catalunya. I dic això perquè, junt amb els canvis més importants que farem al sindicat, que són aquells de caràcter orgànic d'actualització de les noves polítiques que ha de desenvolupar el sindicat, doncs també crec que té una certa importància els canvis que hem de fer des del punt de vista dels equips de direcció, que a més, com sabeu, inclouran també la presència, jo crec que més que probable, dels secretaris generals o secretàries generals de les tres federacions que tindrem, dos de serveis i una d'indústria a partir del proper congrés ordinari. El meu temps com a secretari general acaba el congrés que celebrarem el mes d'abril. A partir d'aquí, l'organització està, jo crec, en unes condicions extraordinàries per poder generar un nou equip de direcció amb un nou secretari i secretària general en plenes condicions. No em pertoca a mi pivotar la renovació, li correspon al conjunt de l'organització. En tota seguretat doncs, l'ho està fent en aquests moments, sobretot perquè jo ja l'ho he dit fa 2 anys i mig. És veritat que s'ha adelantat un any al Congrés, però això no modifica la meva posició doncs, de que aquest sigui el meu últim mandat com a secretari general. Celebrem aquest comitè nacional també jo crec que en un moment extraordinàriament interessant. Les eleccions municipals crec que obren noves i importantíssimes expectatives amb il·lusió i amb la seguretat de que el més negre d'aquests 7-8 anys de crisi comença a esvair-se, però sobretot comença a esvair-se no tant perquè estiguem en una situació de recuperació econòmica, sinó perquè la ciutadania ha arribat a la conclusió de que es pot, que es poden canviar les coses, que hi ha una majoria social que vol canviar les coses i això és el que estem i amb el que estem treballant. Des del sindicat crec que hem de veure aquest procés amb il·lusió, amb esperança i sobretot amb la idea de poder treballar perquè algunes de les qüestions per les que venim lluitant en els últims temps puguin veure finalment la llum. I en aquest sentit seria bo que les noves corporacions locals tinguin en compte, en alguns casos, les promeses fetes i en altres, les reivindicacions nítides i clares que en aquest sentit plantegem des de la UGT, planteja el moviment sindical a casa nostra. Estem esperant com es materialitza en el cas de l'Ajuntament de Barcelona i de l'àrea metropolitana de Barcelona el salari mínim Ciutat de Barcelona, el salari mínim àrea de Barcelona. Si recordeu, aquesta ha estat una de les qüestions que es van tractar durant la campanya de les eleccions municipals i crec que ara és l'hora de que es pugui començar a posar en marxa. I això, que potser hi ha gent que li sona lluny, doncs no és una qüestió allunyada de la realitat i dels problemes de la gent. Vol dir que haurien de tenir a la ciutat de Barcelona un salari mínim que fos i que estigués d'acord amb la Carta Social Europea, és dir, 60% del salari mig, i estem parlant, per tant, d'un salari que estarà molt a prop dels 1.100 euros salari mínim.